Cannabis. No sé, porros? Al cannabis se li dona el nom de ganja. Se le puede llamar mai. Tuja, Mai, peta. Herba. Marihuana? leños, Petas. Maria. Hojita verde. No sé, qualsevol cosa. Si vols dir en anglès. Weed. High de... Weed. cadascú viu en el seu món i cadascú diu de la seva forma. Adidas, a vegades, quan ve la policia dius Adidas. I després estan les especificacions per cada mena de porro, de tot. Si és la hierba en porro, Conec que és com la L o alguna cosa així, que és com el doble. la sudor de la hierba pues, és el hachís. Doncs, no sé, formes de dir a una persona seria que va col·locat. Blau, Col·locat. que va empurrat. Sí, també, Sí, va que- empurrat, Anar tort. Que... que està per allà. Està, Sí. està. Que va... No està. Està que no està. Sí. Ajuntament de Sant Cugat.